Hola, anem pel tutorial número 5 d'Adobe InDesign CS4 i en aquest cas voldria ensenyar aquestes dues coses del menú principal, Ver i Ventana. Començaria pel menú Ventana. Què significa aquest menú i per què ens serveix? Aquest menú serveix bàsicament per dir-li quines coses ens mostrarà en aquesta part de la nostra disposició de treball. Jo ara, per exemple, tinc una disposició de treball així amb pocs elements, no? I, per exemple, si ara, per exemple, veig que aquí tinc doncs 1, 2, 3, 4, 5, 6, tinc aquests elements, no? Però jo volgués afegir-li algun, per exemple, podria afegir-li, no sé, efectos, no? Per dir alguna cosa, se m'ha afegit aquí aquesta finestra de treball. També, per exemple, podem afegir-li un altre, el ceñir texto, no? Bé, si ens ocorreix això que se'ns fica una finestra emergent així, la podem arrastrar agafant-la per aquí i deixant-la aquí i ens quedaria aquí ja. Sí, bàsicament aquest menú serveix per organitzar la nostra disposició de treball, no? De les coses que vulguem ficar, que vulguem tindre en aquest menú, no? I tindre anclades en aquest menú. No explicaré gaire res més d'això perquè és una mica anar practicant i una mica el que més t'agradi. Jo, per exemple, aquí n'hi ha diferents configuracions, no? Aspectos essenciales. Jo, per exemple, en tinc una feta per mi, de les coses que més m'agraden tindre. No sé, se'n poden tindre diverses, no? Bé, continuem amb el menú Ver. El menú Ver tampoc no explicaré moltes coses, però una mica així per alt, a veure quines coses hi ha, no? I començarem per això d'augmentar, no? Què vol dir això d'augmentar? Això és bastant útil. Jo recomano una mica que ens aprenguem les tecles abreviades de teclat, i això d'augmentar el que vol dir és aproximant-ne, no? Vull dir, si fem un control i fem un més, ens aproximem, i un control menys ens allunyem, no? Vol dir això, bàsicament. Després una altra cosa, ara estic fent un altre control més, si volem resituar-nos en la pantalla, apretem l'espaiador, ens surt la mà i podem ficar-nos allà on ens interessa i després deixem anar. Bé, deixo així. Bueno, el referir l'he explicat. Encajar pàgina en ventana. Què ens farà això? Això ens fica la pàgina exacta, ens l'encaixa en la finestra, tal com diu. Encajar pliego en la ventana. Això, si tinguéssim diverses pàgines, doncs ens encaixaria el pliego, no? Ara anem a fer un pliego, no? Aquí tenim dues pàgines i ara li diem això, encajar pliego en ventana. Veiem com ens l'ha encaixat. Tamaño real, ens el ficaríem el tamany real. En aquest cas és un A4. Veiem que ens surt, no? Si fem el tamany real, que seria doncs ens queda molt gros. Tota la mesa de trabajo seria que desapareixerien aquestes coses i seria tota la finestra de treball. El rotar pliego, bé, si podem rotar el pliego i ara ens queda així, no? I modo de pantalla, bé, el normal, el previsualitzar, que com us vaig dir és el mateix que la tecla W. Si apretem la W ens fa el mateix, no? Això és tal com quedaria, i això és amb els sangrats i les indicacions i els marges.
I el rendimiento de previsualización, això també ho havia explicat una mica. Sempre convé tindre-ho a la típica, no? Perquè no consumeixi molts recursos. Però si, per exemple, per veure-ho bé, ficaré una foto, així. Si li diem visualització ràpida, veiem que se'ns en va la foto, no? Així consumeix menys recursos. Si en cas ens aproximarem una mica. Típica. Veiem la foto com és, no? Que es veu una mica malament, no? Si fem rendimiento de visualització d'alta qualitat, la foto queda molt més bé. Però, clar, aquesta previsualització consumeix molt més recursos de l'ordenador. Normalment això es fa quan volem veure exactament com queda una cosa, no? Però normalment sempre treballem amb el rendimiento de previsualització típica. Així ens consumeix menys recursos. Bé, les altres coses, el quadrícules i guies és... Bé, les guies és el que havia dit, veus? Perquè així se me'n van per veure-los o no. Mostrar guies. Ajustar a guies és perquè se'ns ajustin els objectes a les guies, no? O sigui, ara per exemple, si faig així, això té com una espècie d'imant que se m'ajusta automàticament, no? M'ajuda a poder-ho ajustar bé a les guies. I bé, això són l'editor d'artículos, que és ocultar o mostrar, i l'editor de notes. I bé, de moment res més, i em sembla que ja hauríem acabat tota el que és aquesta part del menú, i en un proper tutorial explicaríem ja, començaríem a fer coses pràctiques perquè si no això és molt avorrit. Vinga, gràcies, adeu.